Sabíeu que tenim sobrassada gràcies als italians? Sobrassada, originalment, aquest tipus d'embotit és originari de sud d'Itàlia i va venir, pues, com que en les rutes comercials del Mediterrani, va arribar cap a el que és la península i Balears. Aquesta tarda, Isidre, mestre matancer, ha ensenyat als alumnes de segon grau de cuina a fer sobrassada, un procés senzill però laboriós. Sí, des de rentar els ventres, capolar la carn, fer la mescla i, finalment, embotir. Així han desossat el porc. D'una manera en la qual quites el màxim possible de carne, que és el màxim possible de carne, passant-la a ras del hueso. Han après a netejar els budells per dins i per fora. Aquí m'has puesto agua templada con un poco de jabón, que es este jabón de Marsella. Entonces, pues él tipo coge la tripa y pues con los dedos pues lo escurre y pues va echando aquí por trozos. I han fet un mos que algun mai no havia tastat la sobrassada, tot i fer ja 3 anys que és a Eivissa. Nunca he probado la sobrasada hasta el día de hoy. La verdad es que me ha parecido una cosa de otro mundo. Está increíble. Una sobrasada diferent de la mallorquina. Sí, igual que en la península, sols peguem una passada. Una passada a la carn. La sobrasada mallorquina és més fina. Li peguem més passada i li clavem més manteca de porc. Bueno, manteca de porc. Una experiència que ha apropat la tradició matancera als més joves i futurs cuiners de l'illa. No, por eso se utiliza una herramienta especial, ¿vale? Que es una...